Bueno, ja m'ho has comentat una mica de quina manera us heu adaptat a la situació excepcional. M'has dit que us heu mantingut oberts per urgències. Com ha afectat això a la gestió laboral dels treballadors? Bueno, doncs, això que ens ha vingut al damunt, la majoria de les empreses hem tingut que recórrer als CERTOs, no? La majoria de la gent, sobretot dintre del que és un concessionari, doncs hi ha una part de servei, que seria la part assistencial dels tallers, i una part de comerç, que és la part de les botigues, dels cotxes nous i seminous. La majoria de la gent, sobretot la part del comerç, doncs hem tingut la botiga tancada i aquest equip d'aquesta plantilla han estat a Merto a casa seva, i la part assistencial de tallers doncs, hi ha hagut uns serveis mínims que han estat operatius. La majoria de gent ha tingut que sobreviure sobre aquesta situació i des que hem tornat l'11 d'aquest mes està tota la plantilla amb més o menys grau totalment incorporada. Per tant, intentarem que en breu tothom estiguem ja al 100% d'incorporació i puguem tornar amb aquesta ansiada nova normalitat.